Des dels centres d'habitatges per a gent gran es fan sempre activitats amb l'objectiu de lluitar contra la demència física i mental. La que ara us presentem ara és força innovadora i de moment està tenint molt èxit. Aquest comandament a la majoria ja ens és molt familiar, però rarament l'associem amb les persones grans. Per a la Concepción i les seves companyes ja forma part del seu dia a dia. Des de fa 2 mesos, en aquest centre d'habitatges per a la tercera edat, s'està fent una prova pilot amb una consola per acostar la gent gran a les noves tecnologies. Els resultats estan més que comprovats. Fins i tot persones que no tenen una escolaritat i que no poden seguir un taller de memòria amb fitxes escrites, en canvi sí que poden fer servir la Nintendo, la Wii en aquest cas, i a més s'ho passen molt bé. En aquesta classe la més petita té 70 anys i la més gran en té 83. Gràcies a la consola tornen a jugar com a nenes, però amb joguines que podrien ser dels seus nets. Tinc els 3 nets meus petits, que els 3 tenen el seu nom posat a la Wii. I quan venen ells, doncs, apa, juguem els 3. Ells 3 i jo 4. Amb paciència i sobretot molta il·lusió, mica en mica han anat fent seu el comandament i la tècnica de joc. Però aquí el menys important és guanyar. En sí, ninguna sabemos bien, pero la que tiene más suerte, pues lo hace. Pero vaya, yo soy bastante torpe, ¿eh? Yo soy torpe para todo, pero me gusta venir. Per vergonya o mandra, la veritat és que en aquest taller de moment són poca gent i només dones. N'hi ha, però, que sempre van a classe, però només a treure-hi el nas, i d'altres, com la Maria, tot i ser el seu primer dia, ja s'atreveixen a provar-ho. L'objectiu a llarg termini és poder fer un campionat de Wii amb els nens de les escoles del barri.